En 2050 n'hi haurà més plàstics que peixos en el mar. Més de 10 milions d'hectàrees s'han cremat a territoris d'Austràlia. 2019 tanquen les pitjors inundacions en Espanya. El 75% del territori espanyol està en perill de desertificació. 300 milions de persones afectades per la pujada del nivell del mar en 2050. S'alliberen 2.000 milions de tones de CO2 a l'atmosfera cada any. Però encara estem a temps. Depèn de tots nosaltres. Sintonitza en el planeta.